Encara ara, que ja han passat unes quantes hores, estic content i feliç, com poques vegades a la meva vida, després de la enorme jornada ahir, 10 d'abril, a favor d'una consulta per la independència. Per voltes que li donc, el primer que vull és reiterar el meu agraïment als voluntaris i a les voluntàries que han treballat denonadament durant mesos perquè això sortís igual de bé com finalment ha sortit, i en aquelles entitats, en aquelles associacions que hi han donat suport. Crec que hem donat una lliçó d'aprofundiment democràtic i crec també que s'ha produït un punt de no retorn vers el dret a decidir. Ara, els ciutadans i ciutadanes de Barcelona sabem que podrem decidir el nostre futur. Per assolir un nivell de sobirania més gran que el que tenim en l'actualitat, l'independentisme també ha d'anar unit. I ha d'anar unit especialment a la capital del país. Els que som de la capital moltes vegades ens havien dit això de la independència, el problema és Barcelona, el problema és Barcelona. Ha quedat clar que no és així. Ha quedat clar que hem tret un percentatge dels quals estem molt orgullosos i que està fins i tot per sobre d'altres municipis que a priori semblaven més fàcils. Per tant, és a Barcelona on s'ha de liderar el projecte cap a la independència, que cada vegada està més a prop, que ha de ser profundament democràtic i que s'ha de basar en el dret a decidir.